L'acció que s'ha dut a terme al pas subterrani forma part del programa d'activitats que Sabadell ha preparat de cara al Dia Internacional per a l'eliminació de les violències envers les dones. Aquest any es posa el focus sobre la violència masclista en l'àmbit laboral. Hem de posar sobre la taula que l'assetjament sexual és una violència que patim les dones en l'àmbit laboral, que també patim discriminacions per raó de sexe, que també patim discriminacions quan alguna de nosaltres, en aquest cas, està en una època d'embaràs o, per exemple, quan està en la maternitat. També parlar de bretxa salarial, també parlar de sostre de vidre, també parlar de terra en ganxifós, també parlar de conciliació familiar i de lo difícil que és. Hi ha certs comportaments per part d'homes cap a les dones en el món laboral que en el segle XXI al que estem, nosaltres ni volem permetre ni podem permetre. L'acte central de la jornada serà una performance de 40 dones que llegiran un manifest contra la violència masclista. La Federació d'Associacions Veïnals de Sabadell i la Taula de Gènere, Feminisme i LGTBI són els organitzadors de l'acte. Recitaran paraules malsonantes, hirientes i crueles contra este colectivo. La intención de la federación, como siempre, es descentralizar los actos y llevarlos a los barrios. Creemos que ya va siendo hora de que todos tomemos conciencia y que cortemos esta transmisión de violencia, que todos somos culpables de continuar en esta situación si no tomamos las riendas para poder hacer culpables a quien realmente lo son. El pas ha estat repintat amb murals de grafits que tenen com a objectiu sensibilitzat sobre les violències masclistes. També s'han posat nous elements per fer-lo més segur, amb una millora de l'enllumenat i la instal·lació de miralls que donen visibilitat abans d'entrar al túnel. Ha sigut un repte per l'associació, per Artefacto, perquè des d'un principi ens vam adonar que érem dues noies a l'associació i vam haver d'anar a buscar dues artistes, que ha estat un plaer treballar amb elles, la Galleta Maria i la Gemma, igual que amb la resta de l'equip. I que des d'aquí ens agradaria fer una crida a les dones grafiteres de Sabadell que s'acostin a l'associació i que ens coneguem i que ens podem vincular i treballar juntes. Des del consistori posen èmfasi en la visibilització de la lluita contra la violència masclista a l'espai públic, amb accions com la que s'ha fet al pas subterrani.